ciutat. Ens referim a l'enterrament del comte Basc del Greco, un dels pintors més importants del segle d'or espanyol, junt amb Velázquez i Goya. Silenci, que arriben els xiquets i xiquetes de sisè per representar-nos el soterrat d'aquest comte castellà. No sé per què em dóna la sensació que ens sorprendran. Estigueu atents.